Hola, jo sóc Sno. Avui som 21 de juliol de 2026. El diumenge va guanyar Espanya. El, l'Emil Llama... no, espera't. Ferran Torres, perdó, va fer un gol i... felicitats. És sarcàstic. A la 1:30, quan vaig dormir, sentia crits, xiulades, perquè ha guanyat Espanya. Um, està bé guanyar, però no està bé això. És això. Muntanyes de merda? Um, què fas? Una part sí, recollir, però els garrulos, suda i ja està. Per què? Callo que no m'entalanto més. No confío en nadie más. Volveré a hablar con... Gràcies. Uh, GoPro Mic Leak. No. Por la mañana. Adiós. Ai. Adiós de la ira. No. GoPro. Might make Nike. Ara. Vale. Misha? Perquè Misha. Ah, sí? Oh. Exacte. He provat el cacaolat vegano i està bé, però és millor original. Adeu, que vagi bé. I demà més al Hots. Adeu.